El Teatre Municipal de Roses acollirà aquest diumenge 9 de maig l'actuació del Jove Ballet de Catalunya, formació que torna al municipi per col·laborar una vegada més amb l'Associació Amics de Guinea Conakry. En aquesta ocasió presentarà l'espectacle Mixedville, format per suites de 3 ballets diferents, on cedirà la meitat de la recaptació aconseguida amb les entrades a aquesta entitat. La seva presidenta fa una crida a la solidaritat dels rosins i rosinques que fa extensiva també a la comarca, ja que la pandèmia no els ha permès realitzar els espectacles benèfics que solien dur a terme al llarg de l'any per aconseguir les aportacions necessàries per continuar desenvolupant la seva activitat a la Cité de la Solidaritat de Guinea Conakry. Degut a que fa un any amb la pandèmia no hem pogut fer res, ja és el tercer any que venen aquest grup, el Jove Ballet de Catalunya, tercer consecutiu, i doncs ens ha sortit l'oportunitat per fer-ho i ens hi hem agafat perquè econòmicament ens queden 1.000 euros al compte i cada mes suposa 1.000 euros enviar perquè els nens segueixin esmorzant malgrat la pandèmia. I clar, ens hem agafat això, encara que sigui el 50% de l'aforament, i fem una crida a poble, comarca, tota la gent que vingui i que col·labori amb nosaltres per seguir donant d'esmorzar als nens de la Cité. L'actuació del Jove Ballet de Catalunya està prevista per aquest diumenge 9 de maig a 7:15 del vespre amb una entrada de 12 euros que es poden adquirir de forma anticipada a la web de Roses Cultura o bé una hora abans de l'inici de l'espectacle a la taquilla del TMR. Aquesta és una molt bona ocasió per ser solidari i col·laborar amb els amics de Guinea Conakry alhora que es gaudeix d'un espectacle de dansa de qualitat.